musiquita. La nit de Sant Joan és nit d'alegria, que estrellat de flors l'estiu ens arriba, de mans d'un boet que li fa de guia. Qui és aquest boet? Qui el coneixeria? Ben al mig del foc té la seva fira. Bon vespre, estimats i volguts, desconeguts i desconegudes. Bon vespre a tothom i tothomes. Diuen que els dimonis són àngels caiguts i diuen que els àngels no tenen sexe. I si jo ara em baixés els calçons, realment vos creuríeu que som un dimoni, perquè el que tenc aquí. Buenas gracias, muchas noches. Quan me demanaren per fer aquest pregó, tot varen ser excuses. No som una persona eloqüent. De fet, no som ni una persona. Tenc pànic escènic, com ho puc comprovar ara mateix. Tenc dislèxia, retur quan me pos nerviós. No som, en definitiva, un personatge de la faràndula. I no, perquè vares dir que sí, perquè senyors i senyores, no sé dir que no. Sé posar excuses, però no sé dir que no. Dimoni bufó. I què feien els bufons? Normalment, acabava amb el cap teat, perquè una de les seves bufonades no agradava al rei. Però si no feien prou bufonades, també els treien el cap. Al final, fer de bufó era un gran mal de cap. I així com estan les coses, aquest mitin, vull dir pregó, és un marrón. Cada dia berenaven notícies de procediments penals a persones que simplement han fet manifestacions satíriques. L'injusta justícia dels nostres dies. Un poquet hem avançat perquè ara ja no tenen el cap, ara m'ho duen directament a galeres. N'hi va haver un que em digué, l'únic que pot passar és que facis el ridícul. Precisament va ser un polític que m'ho va dir. I clar, si no tens sentit del ridícul, tens poca vergonya. Però ara comencem. No vull dir amb això que tots els polítics siguin uns piiiip. A més, jo no he vingut aquí a xerrar malament dels polítics. He vingut a xerrar bé dels dimonis. Tomeu caragol, caça dimonis, em diuen pel món els nins i les nines. Però de fet, jo som un dimoni. El que passa és que m'he romput les banyes pensant en aquest guió. Jo som una espècie de funcionari de l'infern encarregat de catalogar tots els dimonis que pugen a Mallorca per quedar-s'hi o no. Aquesta cosona que teniu aquí a la meva dreta, que tenc aquí a la meva dreta, és un dimoni boet, nascut ara fa un any de la llavor d'una falguera la nit de Sant Joan. O li has de donar feina o menjar. És el meu assistent, perquè displau queda políticament incorrecte. El que faré ara no ho faceu mai a casa vostra ni un correfoc, perquè és molt perillós. Atenció! Adelino, dame la patita. Dame la patita. Que nostre ho fa. Dame la patita. Ja he pogut perdre el braç ara. Bé, anem per feina. La meva missió infernal va començar a final del segle XV, a les processons del Corpus, on es representaven paratges de la Bíblia. Aquí sortiren les primeres colles de dimonis per representar l'infern, en el segle XV. Tiraven foc per la boca i feien polisonades, talment com ara. Però ja sabeu, la gent és molt bona de baratar i l'Iglesia és molt bona de fer enfadar. I l'Iglesia ho va prohibir.
Els dimonis no tornen a comparèixer per Mallorca fins al segle XVII. A les matances... Oh, això s'ha dit l'èxic aquesta que m'ho he dit. A les danses rituals del Cossiers. Com podeu suposar, entre segle i segle em vaig avorrir molt. I a finals del segle XVIII sortiren els dimonis de festes de Sant Antoni. Ara una colla aquí, ara una colla allà, la cosa era molt bona de controlar. Però ha estat a final del segle XX i principis del XXI que l'encletxa que dona l'infern mallorquí s'ha obert i no s'atura de rajar any rere any. I darrerament surten fins i tot de davall les pedres, com a cap de pedra, dimonis de dins el pou com a campanet o de dins la mà com el cudi. Això és més mal d'aturar que la corrupció de la política actual. No vull dir amb això que sigui dolent, a veure, lo dels dimonis. La corrupció sí que és dolenta. Bé, segons jo, que som un poc pinmillat amb aquestes coses, però segons els sondatges i la realitat, com més corrupció, més vots. Però no ens derviem. Jo no he vingut aquí a xerrar malament dels PP i polítics. He vingut a xerrar bé els dimonis. La nit de Sant Joan és una frontissa. La porta de l'any, tan grinyolissa, comença a tancar-se. Doneu-me xampany. Doneu-me xampany, que és la nit més curta i el dia més gran. L'any 1988 de vostre senyor, tal dia com avui, a la nit de Sant Joan, ja l'he dit, tal dia com avui, aquí mateix, a un poc més cap allà, va ser quan, fent servir de tapadora l'Iguana Teatre, els primers dimonis de foc sortiren de l'infern mallorquí. Tothom quedà amb babalí i allò fou un èxit total. Havien tornat en els principis del temps on els dimonis eren i són les reminiscències llunyanes dels antics xamans que envoltant el foc dirigien els rituals en prou de la tribu. La nit de Sant Joan, la festa pagana en què donàvem entrada a l'estiu. Cada dia que passa surten més dimonis, vos ho puc dir jo, fins al punt que han nodrit. El que demostra que els dimonis mallorquins no tenen res a veure amb els àngels sense sexe. I aquí a Palma ja estan començant a sortir colles de dimonions i dimonions de focs i més motiu per augmentar el pressupost municipal per la dia de Sant Joan. Perquè es tracta de fer més gran la nit més curta. I ara no sé què diu aquí, no entenc ni la meva pròpia lletra. Vaja, com el president del govern espanyol. Esto no es como la lluvia, que nadie sabe cómo cae el cielo. Amb ell sí que haguéssiu rigut. Per mi és l'únic humorista que em fa gràcia. És l'home del temps. Com Cronos. Domina el temps, perquè ell és el temps. I si hi ha un problema, deixa passar el temps. Aquest president nostre d'aquest seu govern espanyol. I quan fa de port, em recorda Matrix. Cuanto más, peor, mejor para todos. Bé, no és que és molt mal de dir tot això que diu el meu supervillano favorito. Senyor, ja ho sé, és molt mal de fer riure. Si tots fóssiu polítics, riuríeu. Perquè ells sempre riuen. Són totes les fotos. I quan venen els de Madrid, els veus a tots amb unes bones rialles. I de què arriben? Però de què arriben? De què més a més de que pagam els bous són banyuts? Però jo no he vingut aquí a xerrar malament dels polítics. He vingut a xerrar bé dels dimonis. I jo què? Que els dimonis són bons. I bé bons. Comparats amb aquí. I ja no són tan dolents.
Per un que jo sé, i sé més per vell que per dimoni, no s'han trobat casos i casos i casos i casos aïllats de corrupció a l'infern mallorquí. No hi ha dimonis que tinguin comptes amagats o paraïsos fiscals. Els dimonis mallorquins no duen corbata i maletí, no fan rescat bancaris, no condonen falsament els deutes. Al final tenim dos personatges. Un t'engana, te manipula, te menteix i te robaria fins i tot l'ànima. L'altre és un dimonió boet mallorquí. Vol tos trieu, però no crec que vos deixin fer un referèndum. Vos desitjo a tots una llarga curta dins de Sant Joan. I si anava a la platja a disfrutar a veure el sol com balla, que diuen que passa aquesta de matinada, penseu que el més val a fer disfrutar i més lo que sigui, sense embrutar la platja. Penseu que la platja és casa vostra si és que hi ha cases d'algú. Bona nit, Pagana Palma. Bona nit, Palma Pagana. Mos veiem a l'infern d'aquí una estona. L'infern mallorquí!